15 anys després de la seva mort, Guillem de Fac es viu. En Guillem es viu perquè no l'han pogut matar. L'oblit, tot i alguns silencis oficials, no li ha arribat perquè el poble el recorda, el poble l'estima. Aquesta reivindicació la feia ahir al vespre l'autor de la seva biografia en l'acte de presentació de la segona edició, que es va convertir en tot un homenatge. Primer, per la presència del món de la cultura i l'institucional, representat pel mateix president antic, i després per l'itinerari de Fac, explicat pels qui van intervenir. Uns testimonis directes del seu trajecte. Un dia, baixant del gai del Novi de Montllor, que estimava molt en Guillem, escoltam el disc Cavallet de Serp. Cavallet de Serp, que tant ten que alçat, s'ormen en l'aire d'un món esbucat. D'altres, com el jove i destacat glosador Mateu Xurí, que fan vigent el seu mestratge. En Guillem tenia a cada moment aquell enginy per treure punta qualsevol que fos el tema. I això és, moltes vegades, la dificultat que té un glosador. I, finalment, els que van posar veu a una part de la seva obra. Núria Feliu, que després de 5 anys sense fer-ho, va cantar davant del públic. I Biel Majoral, amb el seu Bou Baribou per no dormir. Margalida Solivelles, TV3, Palma. Quan jo era el president van passar una gelamitat. Saps com és esta? Jo no m'agrada la Esa banda d'allà, no, i això trobava músics a fer de cos i llavors l'arreu romàntica Com estàs? Com estàs? I no estan citats demà? Força, ara ho veig. Força editorial també, hi anda. Clar. No t'he conegut. Sí. Aquestes dues persones, i Miquel i Emili Darder. I miren de fer una exposició. Apareixia bandant. Sí, exacte. Santa Mestella, que vingui gent. Molt bé. Anirem jo és que vinc pel diumenge a la casa de cultura. Aleshores vinc a una poètica. diferent. Tot va ser. Jo parlo en representació del Consell Rector d'aquesta taula. En primer lloc, parlarà Antoni Tigues, que tindrà la segona d'aquesta cara, Antoni Tigues. I parlarà sobre en Guillem de Fac, que va conèixer, i en Guillem de Fac, que ha viscut. Antoni Tigues és mestre de magisteri fa molts anys i se dedica a fer conèixer els joves mestres figures com Ramon Llull i Guillem de Fac. És tan cert això que ha fet un grapat de muntatges extraordinaris sobre Guillem de Fac i el recorda constantment. És una figura, Antoni, que el coneixem de prop i l'estimam, és una figura cabdal en aquests moments per la nostra terra i la nostra nació.
Jo no ho hauria fet més bé. Tant de lògics. Dit i fet, surto a l'escenari i a la pàgina 72 llegim. El mes de març del 1965 trobam un anunci al Daily Bulletin. Recital of major cançons by the singer Guillem de Fach accompanied on the piano and guitar in the Hotel Jaume I at 7:30 p.m. Molt bé. I doncs, en aquest recital de 1965, jo hi som, en 15 anys. Hi vaig amb en Pep Albertí. Aquell any, un jove pare Vidal es va oferir per fer-nos classes de català en acabar l'horari escolar a les 6. Quan acabam, anàvem amb en Pep a beure vi a qualque bar, xerrar de poesia, o fer qualque volteta pel carrer dels Socors, o també a qualque exposició o recital. Ja em diràs tu, en aquell ambient de reprimits, veure aquell brillant de 35 anys, amb aquella potència que canta tot fatxenda. Jo era el xiulet del barri, jo era el verro d'Eivissa, per endur-me en una lota me bastava fer sa mitja, i ara em veniu en trobos i me llevau sa pell. Si jo he anat a entendre magranes, com el dimoni cucarell. I també canta tot tendre, encara que pensis que te trobes sol, les estrelles resen per dar-te consol. I històries d'amor i de repressió, com són els romanços, amb un final com aquest. Mai més no ho podré dir. T'estim, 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 perquè demà, en aquestes hores, m'hauran donat garrot. En una paraula, que amb aquest recital em converteix en el fan number one de Guillem de Fach. I sigui el que surt, sigui el que roda i roda el tocadiscos. I 2 anys després del recital de l'Hotel Jaume I, després de grans èxits i cents de recitals per Barcelona i arreu del Principat, torna a Mallorca i fa un recital al Palau de la Premsa. I jo, com un clau. I venc aquelles lletres tan bones. Sense els teus els llavis tendres, enfeinats i escèptics, i per això els faig fumar. Un dia, baixant del gai del Novi de Montllor, que estimava molt en Guillem, escoltam el disc Cavallet de Serp. Cavallet de Serp, que tant tenc alçat, s'orma en l'aire d'un món esbucat, d'un món esbucat, d'un món esbucat. A on són els somnis, a on se n'han anat. I la cançó, nit d'insomnis, els amors que fins ara han cregut que eren font de la vida. Fan olor de corona marcida, quan anam a l'acompanyament, avui vespre, és l'enterrament dels amors. I no havia dit rient, diu aquell Guillem. Sí, té cançons tristes, però sempre amb una gran vitalitat. I no perd mai l'humor i la ironia. Un dia, fa d'haver 15 anys, el vaig veure a la Clínica Verge de Lluc i el me trobo allà ajagut fumant. I dic, va tu adéu, Guillem? Oh, fumes? Diu, ja me deixen fumar. Diu, i veure si volgués. Diu, però les pastilles que me donen, diu, obre aquella finestra. Sortiria per allà volant. I em diu, ara ha vengut la psicòloga. I no hi ha res que m'emprenyi més, sí que em converteix en el fan number one de Guillem de Fach. I haver continuat sent tota la vida. I Guillem de Fach. El 88 li demanava un guió de titelles per un llibre de català per un lot de 10 o 11 anys. T'hi trobaves bé amb aquesta dona, diu, te deixava florir. I compara aquestes paraules amb les d'en Chomsky, que hem programat i tot. I cada any, en els futurs mestres, els dic unes paraules d'en Guillem de Fach, el 1984, sobre els polítics. En tota la meva ciència, una cosa vos puc dir. Si em deixeu comandar a mi, el 2001 fèiem el muntatge Jo som un animal, amb un poema de Guillem de Fach que mostra el seu bon fer en la poesia per enlots. Apareixen personatges de les rondalles modernitzats. Al final, un negret, com passa a moltes de rondalles de Mallorca, troba la clau i comença amb la veu d'en Guillem cantant el blues en sol. Estim tant cansat. En Biel Torres posa música al poema El foc, en aquest muntatge. Molt lentament comencen a donar-se les corol·les i els pits per veure intactes els del ponent. Tota la força del món per vinclar-nos es posa. I això, i
dos versos menys, el poema del llibre Aerosfera. Una moral que sempre endavant i cara alegre. Si no ens fa cota al cap. Bé, ara... Que sigui tant com això, crec que encara només sé lligar paraules i me falta molt per poder dir coses. Primer agrair de tot cor en Tomeu no ser convidada aquí, perquè de fet me sento una mica desubicat per no passar la trentena, per no tenir aquells records vivencials que mos contava Antoni Artigas, però agraeixo ser convidada en Tomeu per acostar-me en Guillem de Fac. No només és important en Guillem de Fac, sinó la gent que fa que en Guillem de Fac encara sigui viu. Per això, Tomeu, les gràcies de tot cor. En Tomeu m'ha dit que s'hi podia venir perquè en Guillem de Fac era glosador. I en Biel ja ha explicat més bé de lo que jo m'explicaré que és un glosador. Quan en Tomeu m'ho va dir, m'ho va passar pel cap la pregunta de què ha de complir una persona si és que ha de complir qualque cosa per a ser glosador. Jo moltes vegades, quan m'entrevisten, a no ser que l'entrevistador sigui bo, sempre te demanen les mateixes preguntes, normalment. I una d'aquestes preguntes és què ha de tenir una persona per a ser glosador. Bé, i per sortir del pas els diu que ha de tenir agilitat mental, que ha de pensar al final, que ha de saber què vol dir, totes aquelles coses. Però a partir d'ara crec que canviaré la contesta. Quan me facin diré que han de ser en Guillem de Fac. Simplement. En Guillem de Fac tenc un parell de notes en aquest extraordinari llibre que mos dona, que mos regala en Tomeu, que mostren aquest caràcter glosador d'en Guillem de Fac. Clar està que en Guillem era moltes més coses, però diu, si no sabies fer gloses, parla de quan anava a ensenyar en els pagesos de fora vila, diu, estava fet de tu. Ja podia saber sumar i gestar, saber glosa imposava respecte. Vaig descobrir molt aviat el secret, que m'ha servit estilísticament tota la vida. La clau per fer bona una glosa és començar-la pel final. Els dos primers versos sorgiran després. Primer has d'aclarir què vol dir. Quan ho saps, ja tens el de revers. La gestes amb olla bola. Si vol dir que en Joan és colló, només has de posar-hi al davant una cosa que rimi. Per exemple, jo tenia un cabeó i l'altre dia sembrava, quan feia feina pensava, ai Joan, que ets de colló. Avui, a tot el món de la poesia oral improvisada, la gent posa en pràctica tallers que ensenyin les tècniques d'improvisació i allò que crida un poc l'atenció és que no van molt més lluny d'aquí on ja anava en Guillem de Fac. És a dir, que en Guillem de Fac sabia perfectament què havia de fer una persona per glosar. I clar està que tenia moltes coses per dir, com de Biel, no només lligava paraules, sinó que de molt. A la cançó de Som Coletes, per exemple, és perfectament una cançó amb estructura de glosa. En Guillem tenia un domini de la mètrica hectasil·làbica impressionant. Feia encabir qualsevol pensament a dins dos versos de 7 síl·labes. I això és, per jo, com a aprenent de glosador, allò més important que ha de saber fer una persona que glosa. Encabir el seu pensament a dins aquest molde hectasil·làbic. Diu, la cançó que escoltareu l'ha fet a Guillem de Fac. Més de mi, Manacorí i fill d'Antoni Cremat. La va fer a Sant Coletes una hora baixa de març. Déu vulgui que per molt d'anys pugui anar-hi caminant. L'any 1450 pitjor fou que el de sa fam. Els rics mengen pa de xeixa, diuen ses dones plorant. Els rics mengen pa de xeixa i per nosaltres el moem estall. La torta ballesteu escolta i li envé cap a ciutat. Tot això són versos hectasil·làbics. Per tant, en Guillem de Fac era un excel·lent glosador. Què més ho demostra?
allò que feia quan no parlava en glosa, sinó que parlava en prosa. Allò que m'ha fascinat més d'aquest llibre eren les entrevistes en Guillem de Far. Així com jo sempre contest allò mateix, a la mateixa pregunta, en Guillem de Far no ho feia mai. I a més de no fer-ho mai contestava allò que l'entrevistador esperava que contestàs. Sempre contestava una cosa diferent. I això, per fer això, hem de tenir molta, però molta docodecència i molt d'enginy. Diu, per què cantes? Diu, no sé fer res més. Diu, en un altre país i unes altres circumstàncies també series cantant. Diu, un negre ha de ser boxador o cantant. Per tant, en un altre país m'hagués posat també a cantar. És a dir que, en Tomeu, quan li diuen tothom sap que ets un gran coneixedor del sexe dèbil, jo hagués dit del sexe fort. Què és el que més t'agrada d'una dona? Diu, per favor, tu. Diu, com tothom. És a dir que en Guillem tenia a cada moment aquell enginy per treure punta qualsevol que fos el tema. I això és, moltes vegades, la dificultat que té un glosador a l'hora d'intentar expressar allò que circula dins el seu cervellet. Guillem de Far ho fa d'una manera esplèndida i llegint aquell llibre, la veritat és que no només m'he acostat en Guillem de Far, jo crec que per sort sí que és que no mos acostam a la trentena, el coneixem, però encara per molts és un verdader desconegut i oblidat. I crec que hem de seguir amb aquest esforç que en Guillem segueixi viu. En Guillem va aquests petits versos, molt lluny dels seus, però en el cap i la fi versos. Diu, saps, Guillem, quan vas morir jo just tenia 12 anys. Just trascava els paranys d'un cos que es vol deixondir. Saps, Guillem, vas partir i jo no te coneixia, perquè encara descobria que volia dir infantesa i quina era la sorpresa d'aixecar-se cada dia. Avui, ara i aquí, podem conversar plegats, podem ser transportats en espai, temps i destí. Jo cerc deixar-me influir per la veu d'aquell bruixot. Cerc tornar a ser aquell lot que juga i s'atabala, somiant ser una mordala d'un cranc que mou el valor. Tu vas ser una campana per un poble somnolent. Vas ser el xiular del vent quan bufa la tramuntana. Vas ser la veu galana d'un silenci taronador. Vas ser negra claror dins la boira i la calima, i ho vas ser per l'estima cap a la nostra nació. Disposi d'algun manobre sense por, Guillem de Far, que encara queda conyac als versos de la teva obra. La veu teva encara s'obre pel vent de ponent o sud. Per això, Guillem, salut, que cap mort té vida tanta com un català que canta ple d'orgull i negritud. Gràcies. Perquè som uixeres parlament, vull dir que hauria de semblar així mateix xerrar, però no ho sé. L'únic que puc donar, en principi, són les gràcies a tothom que ha vengut, perquè sé que hi ha moltes activitats a Palma justament avui vespre. Les gràcies a en Tomeu i a la resta de companys que són aquí a la taula.